l'estiu perfecte. Bueno, l'última vegada que veu venir els estudis de Ràdio Flashback, us vam enganyar de mala manera, veu acabar cantant una cançó a la terrassa de Flashback i fent un videoclip que ha estat l'estiu perfecte de la nostra emissora, en aquest cas. Avui veniu cagats o què? Home, venim, avui és més normal per nosaltres perquè venim a tocar en una sala de concerts. Per tant, és més normal que fer un concert en una terrassa quan no t'ho esperes. Però no, no venim cagats, venim amb ganes de tocar. No, deia cagats en el sentit de que podia ser que avui us donéssim un altre repte, saps? Com que tot, us tirem la pilota al vol i l'enganxeu tota, vull dir que això podia ser que avui us tornéssim a enganyar. Però en principi, teniu tranquils. En principi sí, us porteu, si us porteu bé... Sí, ara ja no estic tan tranquil. Venia molt tranquil, ara que has dit això ja m'estic esperant coses... No, no us preocupeu perquè avui no us faré res més que un petit qüestionari que farem després, vale? Després de l'estiu perfecte, bueno, heu passat tot l'estiu de gires que... Bàsicament de vacances ni en parlem, no? No, a l'estiu res de vacances. És l'època que tenim més feina, més concerts, hi ha més festes majors, hi ha més festivals aquí a Catalunya, i és l'època que treballem més, no? Ara comencen les vacances. Ara que comencen les vacances, ara comencem a fer... Doncs comencen a trucar gent com vosaltres a molestar-nos les nostres vacances, però està tot bé, és broma, estem encantats. Ja ho fem, això. Roser, ara la música en català està en plena efervescència, vull dir, és una cosa brutal. Sí, la veritat és que portem uns anys ja de que hi ha molts grups i que hi ha molt panorama, no?, ara mateix, i jo crec que això és una cosa que és boníssima, perquè en realitat no creem competència, sinó que creem que la gent normalitzi el fet d'escoltar música en català i que la gent agafi la música en català com algo molt quotidià a les seves vides, no? I realment hi ha ara mateix un mercat molt obert, tant aquí a Catalunya com a fora, i estem molt contents de formar-ne part. Bé, des del primer concert que vau fer en el seu dia Aigua Freda fins avui, ostres, us ha canviat una miqueta la vida, la veritat és que... Ens ha canviat completament la vida, no? O sigui, la música era una cosa molt central a les nostres vides, ja la teníem molt integrada, però d'aquí es converteix la teva feina, el teu tot pràcticament, no? 24 hores al dia pensant en aquest projecte, composant cançons, no? Buscant noves formes d'arribar més gent i tal, doncs canvia la vida completament. Fins ara fèieu més els concerts més en acústic, ara heu incorporat potser més la part més elèctrica. Ha vingut la part elèctrica per quedar-se o a l'acústic sempre el tenim allà darrere? Qui contesta? Jo mateix. Abans érem un grup, vam començar amb un grup acústic i ara vam incorporar banda el segon any de gira. I amb aquest disc és on hi ha hagut el que ha destacat més, no? la banda, perquè hem incorporat guitarres elèctriques, hem deixat més els instruments acústics, la Roser toca un baix elèctric i fa que els directes siguin molt més potents, no? Estem molt còmodes amb aquest format i crec que costarà bastant fer el pas enrere i tornar a l'acústic, a no ser que sigui algo excepcional o puntual en algun teatre o algun espai concret, no? Però amb aquest format crec que hem aconseguit que tenir el directe més potent que hem tingut mai i ens sentim molt còmodes. Va, anem a fer una mica de qüestionari, que tinc ganes de saber coses més íntimes de vosaltres. A quina hora us lleveu? Jo no tinc cap horari, perquè com que cada dia tenim feina diferent amb hores diferents, intento més o menys dormir cada dia entre 6 i 8 hores. Igual, jo crec que tots estem més o menys amb el mateix. Jo vaig a dormir molt tard i em llevo quan... Si no tinc coses a fer, com entrevistes o coses, em llevo quan em desperto, però vaig a dormir super tard treballant. Estàs dient moltes fletxes, quan no tinc entrevistes, quan ens molesteu... Ah, no, perquè si hi ha coses a fer a les 8 del matí, les fem, no? Però sempre sí que puc, on t'aprofitem més per descansar és al matí, no? Perquè al vespre sempre o assajos o reunions o coses, sempre són a la tarda i llavors aprofites més per dormir al matí. I jo a mi m'agrada treballar molt fins a les altes hores de la nit, llavors em llevo tard. Com dormiu? O sigui, bueno, aviam, doncs amb els ulls tancats, no? Però em refereixo que dormiu vestits o dormiu amb poca roba o dormiu sense, directament. Sense, habitualment sense. Si fa fred, igual em fa una mica de mandra i... Sí. Preguntaves que? Sí, a l'hivern també dorm despullat. No, a vegades, si fa molt fred, ja és el que dic, si fa molt fred, igual fico uns calçotets o una samarreta, però... Perdona, però uns calçotets, vols dir que t'abriguen molt? Bueno, abriguen, eh? Allà, els genitals de les persones, és un dels tres punts que són el termòmetre corporal. Tu, quan et fiques a l'aigua i aconsegueixes mullar aquesta zona, ja, no tens, ja et pots ficar tot el cos, els sobacos i el... Llavors, tapar-te això... Escalfa. És que ho tallem, això? Això ho tallem. No, però, que això és important. Una sèrie que estigueu mirant. Bé, no has vist
vist els calçotets com són? Són de pell. De... La cua darrere. Pell de castor amb una cua. Quines sèries mireu? Jo no miro res de sèries, vull dir que sóc fatal per recomanar res ni per dir res. Ara ahir vaig començar The Last Kingdom i m'ha enganxat bastant. Ara estic mirant el Chapo. Sí, t'agrada el tema de les drogues, eh? Bueno, ja ens hem entès, no? Quina pregunta, no? Sí. Bueno, jo t'ho pregunto, t'ho respon. Sí, sí, és molt interessant. Va, una cançó. Qui vol respondre? Pot ser la que vulgueu, pot ser vostra o pot ser d'algú altre. No sé. Un home a cadascú que me'n digui una. Vale, jo et dic una que es diu Seven Seas, que és de la Abishai Cohen. Justament l'altre dia vaig sentir una cançó que té en Pau Lobo i em va agradar molt, que es diu Ya hace tiempo. Soc fatal per aquestes coses. No escoltes cançons al cotxe? Sí, però venint no he escoltat res, estava escoltant la ràdio. Flashback, entenc. Sí. T'ho has pensat, eh? T'ho has pensat molt, eh? S'ho ha pensat molt. Estava escoltant un podcast, no estava escoltant la ràdio. És igual. O sigui, havies quedat bé ja, havies quedat bé, ja no ho havies de canviar. I finalment, va. No, no, que tens alguna cosa més a afegir, eh? No, ja estava. Va, finalment, un lloc per fer un viatge. On viatjarien els catarres? Tot el món és molt interessant, però si jo he de triar un lloc aniria a Sud-àfrica. Sud-àfrica. Que haguem estat o qualsevol que... Un lloc que t'agradaria anar o que hagis estat, un lloc per viatjar. M'agradaria molt anar a Islàndia. T'agrada el fred, ho trobo. Per posar-te els calçotets de pell t'anirà perfecte. Sí, porta els calçotets de castor. Ja no hi pot anar on sigui, no importa. I tu... Que tapis el termòmetre, diu. I tu, Roser? A mi m'agradaria molt anar a Cuba. Fa molt temps que ho penso i a veure si aquest any que ve puc anar. Molt bé, nois, esteu a punt per anar cap aquí darrere a Luz de Gas, a l'anual Flashback? Sí, tenim moltes ganes, de fet. No, se us veu, i se us veu motivats. És una cosa que sí que es veu. Nois, gràcies per tot. A vosaltres. A vosaltres.